el que hem de fer és actuar amb responsabilitat. El populisme té uns límits en el que és la decència. I per tant, entenc que en aquests moments el que pertoca és que totes les autoritats actuem amb responsabilitat i intentem informar a la ciutadania de la situació que estem vivint i tots hem de ser conscients de que cal donar passes per tal de fer efectiva la eficiència, l'estalvi energètic, perquè això, per raons ecològiques i també per raons econòmiques, perquè cal ser solidaris en els països europeus que en aquests moments tenen més problemes i, des de luego, tenim nosaltres també una situació molt, molt complicada. Per tant, hem d'anar des de la política energètica en dues direccions. Una, major creació, major producció d'energia renovable. Accelerar tots els processos per a tindre una producció de renovables molt més important. I, per una altra banda, continuar en mesures d'eficiència i en mesures d'estalvi, perquè això és el que ens garanteix un futur millor per a tota la societat des de la cohesió. Intentar vies alternatives que busquen aquesta configuració terraplanista, aquesta configuració de no atendre els avanços científics, no atendre la realitat, és evidentment una irresponsabilitat manifesta. Va prendre la Generalitat, va anar a quitar-se la corbata? Bueno, esta és una qüestió simbòlica, si se vol. No, no. Jo crec que depèn del moment, se pot portar corbata, jaqueta o no. Jo crec que aquesta no és la qüestió fonamental, al meu parer. Pot ser una qüestió simbòlica, però no és la fonamental. Nosaltres el que anem a fer és intentar, en tots els àmbits de l'administració, en totes les dependències de l'administració, enfortir les mesures d'eficiència i d'eficàcia en el consum energètic.